Les empreses continuen invertint en la formació dels seus treballadors. De fet, este és un apartat que només l'últim any s'ha incrementat un 5%. I precisament en este context hem trobat la següent oferta. En una acadèmia de formació de Burjassot necessiten un gestor comercial per a la seva àrea de formació en empreses. I és per a cobrir una baixa maternal. A Burjassot trobem esta acadèmia que ara ofereix treball. Hem quedat amb la directora. Isabel, què tal? Hola, bon dia, Amparo. Vos dediqueu a l'ensenyament. De què? Formació reglada, cicles formatius, i tenim una línia de treball que es diu Aula Gestión, que és la que és dedicada a la gestió de la formació a les empreses. Ara oferim un lloc de treball. Quin és? Nosaltres estem ara oferint un lloc de treball per a una persona que hem de substituir per la baixa de maternitat en la línia de treball d'Aula Gestió. Nosaltres treballem des de fa 15 anys la formació reglada, cicles formatius de la família d'informàtica i comunicacions, i cursos per a persones que estan desocupades, com a mecànica i electricitat i la rama d'hostaleria. Encara que un dels nostres forts és treballar la formació a les empreses. I avui en dia, en tants desocupats com hi ha, teniu treball en això? Tenim treball en les dues línies. Als desocupats n'hi ha que oferir-les aquesta formació que fa falta i les empreses consideren que la formació és una inversió. I nosaltres l'oferim. Però queden poques empreses. Sí, però treballem encara. Encara estem buscant i, de fet, la nostra oferta és per a continuar en aquesta línia de treball. Qui paga aquests cursos? La pròpia empresa. Encara que si nosaltres li podem donar el valor afegit de la bonificació a través del sistema de la plataforma de la tripartita, nosaltres encara es millora aquesta formació. Explica'ns això de la tripartita. És un sistema que s'idea per a que les empreses invertisquen en formació. I l'empresa rep una subvenció que es descompta dels seus segurs socials. Parlem ara del lloc de treball. Quines condicions de treball tindrà? El contracte és el del temps que dura la baixa, en principi. La seva jornada és de 6 hores, repartides el matí o la vesprà segons la necessitat, i un sou de 1.000 euros brutos al mes. Que en este cas és el que es paga per un tècnic. Que és el que es paga per un tècnic d'aquest tipus de treball. La formació quina és? És administratiu o...? La formació no està definida com... Necessitem un titulat. Encara que la prioritat és que conega molt el sistema de la bonificació a través de la plataforma de la tripartita. Mari Carmen. Hola. Enhorabuena pel teu embaràs. Gràcies, moltes gràcies. La persona que te substituisca, què haurà de fer? Tendrà diverses funcions. La principal serà atender a nostra cartera de clientes. També tindrà que fer una pequeña labor comercial. Pues hablar con nuevas empresas, preparar presupuestos, propuestas de formación... Quins coneixements has de tindre per a fer aquest treball? Mínimo unos conocimientos básicos de informática, ¿de acuerdo? Y sobre todo, tiene que conocer muy bien y manejar lo que es la aplicación informática de la Fundación Tripartita, que es una página web, va todo a través de Internet. Y tiene, pues claro, saber comunicar los cursos, el inicio, finalización, la justificación de costes, que es muy importante. Bé, recordem ara l'oferta de treball. Busquem un gestor comercial per a fer la formació en empreses. És per a substituir una baixa per maternitat. Si t'interessa, a la següent fitxa tens més informació.